Gràcimon Televisió avui des de Lluïsos de Gràcia per entrevistar a Oriol Osta, el nou president d'aquesta entitat. Oriol, benvingut. Gràcies. A Gràcimon Televisió. Gràcies per deixar-nos una mica del teu temps en aquests moments en què deus estar força sol·licitat. Home, una mica. Encara estem aterrissant, no? Després de l'assemblea estem intentant posar-nos al dia de tot, no? Estem descobrint tota una sèrie d'espais i de feines i d'un volum de coses una mica gran i que l'estem assumint a poc, ens estem repartint la feina amb la nova Junta i estem ara en aquest moment, no? D'assumir i d'aterrissar en aquesta primera etapa del nostre espai. Molta gent es preguntarà qui és Oriol Osta. Bé, és molt simple, jo sóc una persona de 51 anys, tota la vida a Barcelona, a Gràcia. Sóc aparellador, professionalment m'he dedicat sempre una miqueta al món del totxo. I bàsicament, si ho centrem en l'aspecte lluïsenc, que jo crec que és on ho hem de centrar, no? Doncs diré que jo sóc un d'aquells que tornen a Lluïsos, no? Jo vaig arribar a Lluïsos de la mà dels meus pares fa molts anys, ja gairebé ni me'n recordo, i vaig aterrissar a Lluïsos en l'agrupament Escolta, que en aquell moment era un agrupament només de nois, vaig entrar a la unitat de Llops, i precisament en aquesta mateixa sala. Aquesta sala era el cau de Llops quan jo vaig arribar a Lluïsos. Vaig passar una etapa molt llarga a Lluïsos, passant bàsicament per tots els espais de l'agrupament Escolta, no? Totes les unitats, l'etapa de CAP, fins que als 20 i escaig, doncs, la meva etapa a Lluïsos es va acabar i vaig marxar. No, vaig deixar de venir, però no vaig deixar de ser soci. La meva continuïtat de soci ha sigut ininterrompuda, no? També una mica per una voluntat dels pares, no? La família hi ha tingut sempre una presència molt activa i molt dinàmica a Lluïsos, tant per part de la meva mare com per del meu pare. El fet d'embarcar-se en aventures, diguem-ne, directives a la casa, doncs ve donat perquè algú et proposa coses, no? En el moment en què retornes a Lluïsos, et coneixen, et retrobes amb tota una sèrie de gent que havíem sigut joves a la casa, i en aquest retrobar, que n'hi ha que ja hi són i estan treballant a la casa, és quan et proposen si tu pots donar un cop de mà en algun aspecte, no? I així va ser. Vaig a través de la secció de bàsquet, que és on els meus fills van retornar a Lluïsos, o vam retornar tots a Lluïsos, doncs en Pep Morris em va proposar de veure si podia donar un cop de mà a la secció de bàsquet, i mira, d'aquí vaig passar de la mà d'en Jordi Casasses a la junta directiva, i fins ara, doncs ara, mira, de president de la casa, no? Una junta nova, on a més, en un altre dels càrrecs hi ha el teu germà. Sí. Això és la saga dels Osta? Bueno, sí, sí, el que passa que no està buscat, és una mica fruit de la casualitat, no? Recordo un moment una mica complicat de la casa, ara farà una mica més d'un any, quan trobàvem una certa dificultat econòmica que ens va fer trontollar tots una mica. Teníem també la figura del tresorer una mica fluixa en aquell moment, perquè el que era el tresorer, per motius professionals, va haver de deixar la casa i se'n va anar a viure a fora de Catalunya i no ens va poder ajudar en aquell moment, i vam quedar coixos. En aquell moment vaig fer servir el comodín de la llamada, no? Una miqueta, no? I li vaig proposar al meu germà, persona que està professionalment molt acostumada i molt preparada per aquests temes, s'ho va estar pensant uns dies, i en aquell moment, doncs, el vam repescar com a tresorer de la Junta, no? I realment des d'aleshores, des de fer un any amb la Junta anterior, ha començat a introduir tota una sèrie de maneres de fer que ens dona tranquil·litat, no? I aquesta tranquil·litat és el que valorem, no? I el que ara mateix també seguim necessitant d'ell, no? Qui més forma part d'aquesta Junta? Doncs mira, vull destacar molt especialment la vicepresidenta, no? Que és la Núria Samsó. Amb la Núria havíem treballat també anteriorment a la Junta anterior. Ens coneixem de petits, és a dir, que tenim una trajectòria lluïsenca. Ella molt més activa que jo, perquè ella potser no ho ha deixat i ha estat vinculada al bàsquet també de la casa molt temps i a l'agrupament. I jo crec que el fet de que la Núria sigui la vicepresidenta té dos connotacions importants, no? Una que és dona, no? I jo crec que en una junta en què potser la paritat no és el reflex més clar o no és un element, el fet que ella tingui una presència en la vicepresidència vol compensar una mica aquesta situació. Jo crec que és important poder-ho ressenyar, no? I per altra banda, una persona de la casa que coneix perfectament la filosofia que aquí respirem i que penso que pot fer molt bona feina, no?
l'Eugeni el tresorer, ja l'hem comentat, en Xavier Folch, també una persona de la casa. No? He de dir que en un moment donat que estàvem treballant per formar aquesta nova junta, ens vam trobar en que a molta gent a qui li proposaven doncs, li feia molta il·lusió, però tothom li agafava un cert pànic escènic, no? Per dos raons, bàsicament, no? Perquè dedicar-se al món ateneístic, i en aquest cas a Lluïsos, és invertir hores, no t'he d'explicar res. No? I aleshores a les famílies en general falten, no? I poder tenir la possibilitat d'invertir molt temps a Lluïsos, no tothom té aquesta facilitat. En Xavier Folch va agafar de seguida la sensació de responsabilitat. Ell, que és un home molt vinculat a la casa des de la coral i des de fa un parell d'anys, gairebé tres ja, amb l'escola de tenis taula, que és una secció que realment ens fa molta il·lusió que existeixi, no? I que ha agafat una empenta molt interessant a través del seu esforç. Ell quedava una mica deslliurat de la coral perquè tenia un director nou i aquestes feines doncs, ja les podia fer una altra persona i li va permetre poder dir sí i aterrissar la Junta. No? En Marc Camprodon doncs, també és una persona que ja ve de la Junta anterior, és un reflex potser de la part més jove dels Lluïsos, jo crec que és un dels apartats que la Junta hem de tenir molt i molt en compte, perquè no hem d'oblidar que sortosament a Lluïsos tenim una quantitat de joves impressionant, no? és el life motif de la casa, no? És el que realment belluga i dona força a la casa. En Roger Salvador una mica també ha sigut la voluntat d'anar a buscar també un referent en aquesta línia, no? Una persona jove, una persona que tingués ganes d'implicar-se. A Roger li va fer molta il·lusió la proposta. Primer el pànic de l'escena, no? Però jo crec que el Roger m'interessa molt com a persona, m'interessa molt poder tenir la seva opinió, m'interessa molt rebre aquest input de l'apartat jove de Lluïsos. No? Jo crec que és un espai que hem de tenir molt i molt i molt present i a través del Marc i del Roger aquestes sensacions ens arriben i segurament també les podem fer arribar, no? Que penso que és important aquest feedback entre els joves i la Junta. No? I tant. I l'Anna Hortal. L'Anna Hortal és una persona que jo conec des de fa molt i molt temps a Lluïsos. Ella va ser cap meu, jo quan era ranger, ella era el cap meu aquí a Lluïsos, i és una persona que jo hi tinc molta estima, jo hi confio molt, jo penso que és una persona que és molt metòdica, té una capacitat de treball molt important i amb qui jo m'hi recolzaré molt en molts aspectes. No? I realment em fa molta il·lusió haver-la pogut convèncer de que apostés per aquest projecte. No? I que hem de recordar que el seu pare també havia sigut president de la casa. Eh? És a dir, que també hi ha una tradició familiar aquí, no? Que també és un tret de la Junta, d'aquesta Junta. No? Som gent tots de molta tradició i de llarga història a Lluís. Hi ha entitats que tenen molt clar que hi ha una secció que va per damunt de totes les altres i en canvi vas deixar molt clar que aquí l'esperit que voleu difondre dintre de la gent que forma part de Lluïsos és que tothom és igual. Jo crec que és la mare dels ous una mica aquest tema, no? La possibilitat de fer una activitat a Lluïsos, la possibilitat de que hi hagin tantes coses passa per aquesta base, no? És fonamental això, perquè realment no estem descobrint res de nou, estem utilitzant arguments segurament de tota la vida, no? Són arguments que probablement podria fer servir en Guardiola en el seu primer equip, no? Perquè són coses que cauen una mica pel seu propi pes, no? Però que de tant en tant hem de refrescar i hem de recordar, no? Perquè el fet de que avui en molts aspectes de Lluïsos tinguem un èxit i que tinguem una capacitat i tinguem un renom, doncs passa perquè n'hi ha d'altres que bueno, potser no el tenen tant, no? Però la seva petita aportació en l'economia de la casa, en el creixement de les activitats de la casa, en aportar idees a la casa, permet que seccions més grans o seccions més petites puguin funcionar. Jo deia en l'assemblea, podem jugar a bàsquet perquè n'hi ha que caminen, podem caminar perquè n'hi ha que ballen a sardanes. Eh? Una mica aquest és el gran missatge. No? La transversalitat també a dintre de Lluïsos és una mica un tema pendent. No? Jo vinc a jugar a bàdminton i exclusivament vinc a jugar a bàdminton. No? M'agrada quan trobo, i vull posar un exemple d'una noia anglesa que és sòcia de la casa, l'Ani Crips, que juga a bàdminton a casa nostra, però a més fa teatre. És a dir, que
Ella és un exemple d'aquesta voluntat també lluïsenca, no?, que volem transmetre des de la Junta, no? Tocar diversos aspectes de la casa. Una mica tot, no? Ser de la casa, per dir d'alguna manera. Exacte. Quin és el projecte, doncs, d'aquesta Junta actual? Tres línies, les que explicaven en la... o tres eixos principals, no?, que explicàvem a l'Assemblea. En Jordi Casasses, en una de les últimes entrevistes que li van fer, li van preguntar: la nova Junta tindrà continuïtat amb la sortint? I el Jordi, que en sap molt, doncs va contestar que Lluïsos seguiria sent Lluïsos, i efectivament, no? seguirem fent de Lluïsos. No? Per tant, el que hem de crear és un espai que Lluïsos pugui seguir sent Lluïsos. I per tant, el que volem és que no ens torni a passar el que ens va passar fa un any, que per tenir una estructura que no ens donava la informació adequadament, vivíem enganyats una miqueta. No? I en aquest engany, que jo no vull dir que sigui un engany buscat, sinó que és un engany per un accident, per manca de professionalitat en les persones que ho estaven fent, doncs et portava a situacions incorrectes, i això és el que hem de resoldre. No? Llavors, per tant, primer punt, volem dotar la casa d'una administració que funcioni sola, que rodi sola. Fins ara també hem tingut la sort d'un president que hi ha pogut dedicar moltes i moltes hores. En Jordi hi ha dedicat la seva vida, hi ha posat moltes hores del seu temps. No? Això és una sort, perquè realment ens ha ajudat a tenir uns Lluïsos que són els Lluïsos que tenim avui, i a fer-los créixer, i explotar-los i enviar-los més enllà de les portes o de l'espai de Gràcia, però té un altre desavantatge, que quan ell no hi és, aquí manca algú que s'hi dediqui. No? Clar, des del punt de vista personal de cadascú de nosaltres de la Junta, no estem tan sobrats d'hores. Tots tenim també altres llocs on hi hem de posar una mica de temps. No? La feina l'hem de seguir fent, hem de seguir cobrant a final de mes, perquè al final hem de poder mantenir-nos i poder mantenir les nostres famílies també. No? Per tant, no anem sobrats d'hores, per tant hem de crear una estructura que tingui aquesta capacitat de funcionar sola sense que la Junta o el president hi tinguin aquesta dedicació tan extraordinària. Volem contractar una persona que faci de coordinador general de la casa, que assumeixi aquesta responsabilitat i que faci que la casa funcioni sol. Els criteris i les decisions les pren la Junta, això és absolutament així, no ha de canviar en absolut. No? Però necessitem que algú hi pugui dedicar aquestes hores que nosaltres no tenim. Això és una primera part. Segona part, o tercera part, potser començaré per la tercera, no? El fet de les obres de reforma, un projecte que vam engegar amb molta empenta, que el vam haver d'aturar perquè les circumstàncies no ens han ajudat, però que no podem obviar que tenim un edifici amb molts problemes, i aquests problemes els hem de resoldre. I no van enllà de si una paret la tenim pintada d'un color o d'un altre, sinó que van molt més enllà. No? En aquests moments, si tinguéssim que sol·licitar una llicència d'activitats per Lluïsos, no seria concedida perquè tenim moltes deficiències. No? Accessibilitat per minusvàlids, protecció contra el foc, són elements que hi hem de posar remei tant de pressa com siguem capaços. Eh? Una sòcia a l'Assemblea em preguntava: però en el vostre pressupost no hi vist partides d'obres? No, és que no tenim diners per fer obres. Els haurem d'anar a buscar. La voluntat de la Junta és treballar per aconseguir aquests diners, treballar per aconseguir el finançament per tirar aquestes obres endavant. Aquesta és la voluntat de la Junta. I en aquí és on volem dedicar-hi les hores, o les poques hores, o les moltes que hem de dedicar, en un dels espais serà aquest. No? I l'altre, i el deixo per últim, el fet de som Lluïsos, no? aquesta transversalitat, que és un element que nosaltres el volem mantenir i el volem potenciar una mica. No? Volem crear les actuacions i vestir totes les activitats que es facin a casa una mica amb aquest eslògan, no? Som Lluïsos. Funcioni tan meravella, que segur que sí, perquè hi poseu el cor i l'ànima. Nosaltres des de Gràcia Mont farem el seguiment, vindrem a tots els actes que organitzeu i ens teniu a la vostra disposició per tot allò que vulgueu. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies.